Benvinguts als videotutorials del Consorci. Avui aprendrem a fer-nos un compte a Twitter. Twitter és una xarxa social que amb centenars de milions d'usuaris s'ha convertit en una eina de promoció i difusió d'idees que s'ha de tindre en compte per qualsevol emprenedor, ja que, mitjançant la facilitat i rapidesa del microblogging, ens permet compartir notícies des de qualsevol lloc i de manera instantània. Per a fer-nos un compte a Twitter, accedirem a la seva web i veurem a la part inferior dreta la possibilitat de registrar-nos. Per a fer-ho, hem d'escriure el nom i correu electrònic. Després, ens queda triar una paraula clau i fer clic on fica registrar-te en Twitter. La web ens redirigirà a una pàgina on poder modificar les nostres dades personals si hi hagués problemes, com per exemple una paraula clau massa comú o un nom d'usuari ocupat. Farem clic en crear mi cuenta. Una volta creat el compte, podem seguir un tutorial de 5 passos per aprendre a utilitzar Twitter, però nosaltres preferim anar directament a activar el nostre compte. Per tal d'activar-lo, entrarem al nostre correu i obrirem el missatge que hem rebut des de Twitter. Farem clic al link d'activació i ja podrem disposar del nostre compte completament funcional. Per a començar, anem a publicar el nostre primer tuit, el que serà el primer tuit del Consorci. Una volta publicat, canviarem la nostra imatge de perfil. Per a fer-ho, anirem a la nostra pàgina de perfil i clicarem damunt de la foto. Una volta al formulari, triarem la foto que volem al nostre ordinador i si el tamany i el format és correcte, sols ens quedarà guardar els canvis i ja tindrem el nostre Twitter creat i configurat. I ara sí, ja pots seguir el Twitter oficial del Consorci, no abans de subscriure't a aquest canal de YouTube.